Esportiva Sant Andreu ha tancat avui la contractació d'un nou entrenador. Els mals resultats de l'equip han portat el fins ara tècnic i secretari tècnic, Jaume Creixell, a recomanar el seu propi relleu a la banqueta. L'escollit ha estat aquest home, Fèlix Arnaiz, un entrenador amb molta experiència a segona B, proposat pel propi Creixell i acceptat per la junta directiva. Arnaiz estava en l'actualitat sense equip després que es negués a renovar amb el Mérida. El nou tècnic també ha dirigit a Algeciras, Burgos i Mirandés, equip que el 2004 va classificar per a la promoció d'ascens a segona. Jaume Creixell, per la seva banda, continuarà com a secretari tècnic del Sant Andreu. Tengo una misión que cumplir. La misión de cumplir es defender los intereses de un club como es la Unión Esportiva Sant Andreu. Que nadie más que yo, sabe lo que es. Y mi obligación era actuar de una manera completamente honesta hacia el club que me contrató. Para mejorar, para ganar, está claro que siempre se parte por un grandísimo trabajo defensivo y que la portería cero y más en segunda es fundamental. Es decir, que en esta categoría el que marca primero yo creo que tiene mucho ganado.